Bienvenidos al Instituto de Enseñanza Superior Joan Alcover. ¡Ustedes! ¡Chichoreros! ¿Y ustedes? ¡Chichoreros! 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 Lo montamos, pero puedo pasar. Anem a posar el complicat, ajuda'm, s'ha de fer. Si no muntar. És tot un cub, això. Sí, és de 3 quadrats d'altura i 3 de base. Nos estamos acercando, ¿eh? No, 3 de base, falta uno de base. Heu de començar per aquest i... Aquest. Ayúdanos. Davant. Ah, sí, molt bé. Està bé. No, están haciendo un montaje para poder entrar. Un cubo. Això ho posa en evidència. Sí, sí, Cap aquí? ho vam muntar perquè ho vegis. Aquí encaixa. Ai, espera. Pues sí que es un enigma, sí. Ahora. Molt bé. Bé, i ara per continuar, doncs, farem una escena d'un enigma. I recomanant que només passi el jurat i poquegen més perquè és un espai petit i hem aprofitat massa l'espai. I María González y Brito Gómez. ¿Qué? Norma aquí. Checa. L'he trobat que rebem controls amb aquesta pistola. Suavecito para arriba, para arriba, para arriba. Nosotros volvieron Hawaii Bombay. No me'n recordo res. Que no te'n recordo de res. Mira,
Aquí va ser la primera foto que es va fer amb la teva mare. I n'hi havia una càmera molt grossa i molt gran. Sí, no et record. Guapa mare. Guapa mare. La casa foto. Aquí units per reunir el sant matrimoni amb els Francesc i la Catalina. Francesc, vols unir-te en sant matrimoni amb la Catalina? Sí, vull. Catalina, vols unir-te en sant matrimoni? Somriu! Somriu! Com no? Ha sortit tan guapo com es pare. Que era una mica estrany, però això m'agradava molt. Sempre treia la llengua i ensenyava coses. Però de fer l'amor i no la guerra. No, Jenny, no! Aplaudiment per la nostra guitarrista. I ara, senyores i senyors, interromprem un moment de festa per donar lloc en el nostre concurs mensual de fotografia. I per guiar-nos en aquest concurs d'aquest mes tenim a la presidenta del club Flash Flash, Marina Toro. Ha estat una cerimònia d'orientació d'aula espectacular. El primer de tot, felicitar-vos a tots plegats perquè us ho hem passat molt bé. Heu demostrat una gran creativitat i una simpatia que ens ha costat moltíssim de ser. Per tant, abans que sapigueu qui ha guanyat, un aplaudiment per tothom. I ara sí, ara també el moment de stabilitat. El moment de stabilitat de la primera categoria, dels petits, primers i segons d'ESO, com recordeu d'altres ocasions, hi ha només un premi, un primer premi, que en aquesta ocasió ha estat per Chicharello. Recordeu que el premi en si és una sortida d'un dia pagat per la fantàstica associació de pares que tenim aquí. Un gran aplaudiment per l'associació de pares.
dir una cosa. El que tocava és un primer i un segon premi per la resta de grups, els grans, tercer, quart i primer de batxillerat, però enguany farem una excepció perquè hem tingut un problema al gros de no saber qui seria el segon. I hi haurà 2 primers premis de la categoria dels grans. Per tant, hi ha hagut un empat entre quart B i D i primer de batxillerat B.